Rússia supera oficialment el nombre d'infectats de coronavirus a Itàlia i Regne Unit, quedant només per sota d'Espanya i d'Estats Units. Rússia porta 10 dies seguits amb 10.000 infectats nous diaris, i podrien ser-ne molts més. Segons paraules de Sobyanin, alcalde de Moscou, podrien ser 300.000 només a la ciutat de Moscou. Rússia ha pres algunes mesures per intentar frenar l'avenç del coronavirus, com per exemple tancar fronteres. De fet, hi ha algunes veus que parlen de tancar fronteres fins a l'abril del 2021. Veus com, per exemple, directors d'aerolínies o des del govern, però aquestes mesures no està clar si es prendran o no, s'haurà de veure. El que sí que està confirmat és que fins al 31 de maig Moscou estarà confinada. De moment el confinament a Moscou no s'ha seguit molt al peu de la lletra. Si bé el centre, la part de la plaça Roja del Kremlin sí que està molt ben tancada, als barris la gent no es pren el confinament molt en sèrio. Jo, per exemple, des del punt de vista més personal, davant de casa tinc un parc infantil i gairebé cada dia hi ha nens jugant. Quan he vist gent que passeja, que fa esport, tot i que està prohibit, vull dir, hi ha molta gent que no s'està prenent el confinament en sèrio. Si bé és veritat que no es pot fer servir transport públic, i això limita molt una ciutat tan gran, hi ha gent que, tot i no sortir del barri, sí que no fa gaire cas al confinament, ja que en teoria només pot sortir de casa per passejar el gos, per anar al supermercat i per anar al metge. Hi ha gent que surt a córrer, gent que surt a veure els amics, gent que surt a jugar al parc, com ja he dit abans. Vull dir, aquests són alguns dels motius pels quals jo personalment penso que el coronavirus no està frenant en Rússia. Si bé és veritat que un dels factors que pot ajudar a que el número de Rússia siguin tan alts és que s'està fent molts tests. Això sí que és una acció que està ben feta per part del govern rus.